Hola, com cada dia dels que passem a casa, us explico un conte. I avui, com podeu veure, m'he posat un vestit nou. És el meu vestit nou per explicar un conte que parla d'un vestit nou, però no pas el d'una persona com jo, sinó el vestit nou de tot un emperador. El vestit nou de l'emperador és un conte que us llegiré d'aquest llibre d'aquí, que és un llibre magnífic i molt gros, fixeu-vos quin gruix que fa, que es diu El gran llibre dels contes. El vestit nou de l'emperador és un conte que explica que fa molts i molts anys hi havia un emperador a qui els vestits nous li agradaven tant i tant i tant que gastava tots els seus diners en els vestits més elegants. No tenia gairebé cap altre interès. Aquell emperador presumit ni s'interessava pels seus soldats, ni pel teatre, ni li agradava sortir a passeig. Només sortia a passejar si era amb l'excusa de lluir els seus vestits nous. En tenia un de diferent per cada hora del dia. I de la mateixa manera que d'un president es diu és el consell, de l'emperador es deia és l'emprovador. La ciutat on vivia l'emperador era una ciutat alegre, una ciutat plena de gent. Cada dia hi arribaven moltíssims estrangers. I precisament d'això us volia parlar, d'un parell d'estrangers que hi van arribar una vegada. Eren uns pocavergonyes que es feien passar per teixidors, es feien passar per sastres. Asseguraven que sabien teixir les teles més meravelloses. Deien que no només els seus dibuixos i els seus colors eren preciosos, sinó que les teles que utilitzaven tenien una virtut molt especial, i és que eren invisibles per totes aquelles persones que no fossin prou adequades pel càrrec que ocupaven. Per tots els que fossin estúpids sense remei, les teles dels vestits que confeccionaven aquells sastres eren del tot invisibles. Aquí teniu l'emperador presumit davant del mirall, amb els ministres de la seva cort fent-li costat. Quan l'emperador va saber d'aquells dos sastres que havien arribat al seu regne, va pensar, deuen ser uns vestits magnífics els que fan, si els tingués. Fins i tot em podrien ajudar a saber quins són els funcionaris més ineptes del meu regne pels càrrecs que ocupen. Podria distingir la gent intel·ligent de la que és curta de gambals. I ho va veure prou clar com per demanar que anessin a buscar aquells dos sastres i fer-los posar a teixir. I sí, va donar un bon compte, en efectiu, a aquells dos pillastres perquè es posessin a treballar aleshores mateix. De seguida, el parell de farsants van muntar el teler, un teler gros, i feien veure que treballaven, però a la màquina no hi tenien res. Malgrat això, es van fer portar les teles més fines, l'or de la millor qualitat. Tot plegat, s'ho embutxacaven amb tota l'alegria del món mentre seguien fent veure que treballaven aquells telers buits del matí fins al vespre. L'emperador va pensar, m'agradaria saber si fan avanços amb el vestit. Però hi havia una qüestió que el tenia una mica preocupat. Se suposava que aquell que fos inepte, estúpid, per arribar al càrrec que ocupava, no podria veure la tela. I va preferir, per si de cas, enviar-hi un altre a fer el primer cop d'ull, concretament el seu primer ministre. Tots els habitants de la ciutat estaven informats de la virtut particular d'aquelles teles i tots estaven impacients per veure si el seu veí era un poca solta o bé tenia dos dits de front. Enviaré el vell ministre perquè visiti els teixidors, perquè és un home honrat i el més indicat perquè jutgi les qualitats de la tela, perquè té talent i no hi ha ningú que sàpiga desenvolupar el seu càrrec com ell, va dir l'emperador. Així que el vell i digne ministre es va presentar
davant dels sastres. Va veure el teler que tenien muntat els dos engalipadors i, és clar, no hi va veure ben res. Però ell no volia que ningú es pensés que no podia veure aquella tela que representa que els honrats i aptes sí que veien i els altres no. De manera que va fer? Es va mostrar convençut que li encantava allò que veia. I tant, que n'és de magnífica aquesta tela i quin vestit que lluirà l'emperador. No parava d'elogiar la feina dels dos engalipadors, que a més l'animaven tot dient: i no ho veieu, quines filigranes tan fines per l'ornamentació? Oi tant, quina cosa més artística! Feia temps que no veia res semblant. El vell ministre va tornar a veure l'emperador, que li va preguntar com era el vestit que havia vist, i ell, per descomptat, que es va desfer en elogis per la feina que estaven fent els teixidors farsans. Poc després, l'emperador va demanar a un altre funcionari de la seva confiança que anés a inspeccionar la feina d'aquell parell, per tal de poder-se informar de si faltava gaire perquè quedés llesta. El segon ministre li va passar exactament el mateix que el primer. Va mirar i va remirar, però com que al teler no hi havia res no hi va poder veure. Oi, que és una tela molt bonica? Preguntaven els sastres tramposos, assenyalant el preciós dibuix que no existia. Jo no sóc estúpid, va pensar el segon ministre, i el càrrec que tinc no el deixo anar per res del món. Seria un mal de cap. Saps què? Val més que ningú no se n'adoni que no veig res. I es va desfer, igual que havia fet el primer, en lluances sobre la tela que no veia, i va exaltar el seu entusiasme per aquells colors preciosos i per aquell dibuix magnífic. Quan va ser de nou davant l'emperador, li va dir: el vestit que us estan fent, majestat, és digne d'admiració. Tots els habitants de la capital parlaven d'aquella magnífica tela, que tant l'emperador va voler veure-la amb els seus propis ulls abans que la traguessin del teler. Seguit d'una multitud de personatges escollits, entre els quals hi havia aquells dos ministres de sempre, es va encaminar cap al teler dels teixidors farsans, que seguien fent veure que treballaven amb totes les seves forces, tot i que, com vosaltres ja sabeu, sense fils ni filats. Oi, que és admirable? Van preguntar els dos dignataris, aquells ministres que se suposava que havien vist el vestit primer. Fixeu-vos, majestat, en els colors i en els dibuixos, i assenyalaven el teler buit, on ni ells ni cap dels altres podien veure res. Com pot ser? Va pensar l'emperador. Jo no puc veure res. Això és terrible. A veure si seré jo l'estúpid. És que potser no serveixo com a emperador. Seria una cosa terrible. Ai, sí! És molt bonica! M'agrada. La provo. Va ser tot el que va ser capaç de dir l'emperador per dissimular. I prou que amb un gest de satisfacció feia veure que admirava la feina dels sastres, però per dins no sabia on posar-se. El seu seguici li va aconsellar que estrenés aquells vestits a la processó que s'havia de celebrar l'endemà. De boca en boca corria que tothom podria veure un vestit magnífic, elegantíssim, fantàstic, meravellós. I tothom semblava que estigués encantat de veure la peça nova. Durant la nit que va precedir la processó, els dos sastres engalipadors van estar dempeus, amb 16 llums encesos perquè la gent veiés que treballaven activament en la confecció dels nous vestits del sobirà.
van fer veure que treien la tela del teler, que la tallaven amb unes grans tisores i que la cosien amb agulles sense fil. Finalment van dir: el vestit ja està del tot llest. L'emperador va arribar a l'emprovador amb companyia dels seus principals consellers. I els dos sastres, poca vergonyes, aixecant els braços, li van disposar el vestit per damunt de les espatlles. Ho veieu? Quina lleugeresa, aquestes peces! A un li fa l'efecte que no porta res al cos, però precisament això és el que té la tela de bo. L'emperador resignat deia que sí, que estava content de vestir tan elegantment. Així que, quan va estar vestit, es va mirar al mirall, es va remirar, i aquí el teniu, amb aquestes petites ulleretes de binocle. I va dir que estava tan content que el vestit nou li escaigués millor que cap altre. «Estic a punt», va dir. Es va acomiadar dels sastres, es va mirar una vegada més al mirall perquè tothom pensés que estava tan convençut del vestit que duia, va deixar l'habitació on hi havia el teler i va sortir al carrer. Els ajudants de cambra, encarregats d'aguantar la cua, feien veure que la sostenien delicadament i fins i tot feien el gest de portar alguna cosa en l'aire. I d'aquesta manera l'emperador va començar a caminar sota el magnífic pal·li. Fixeu-vos, un pal·li és això d'aquí, I va anar avançant pels carrers de la ciutat. A les finestres, a les voreres, a tot arreu hi havia una gernació de gent. I qui més qui menys deia: «Que preciosos que són els nous vestits de l'emperador! Quina cua més magnífica! Que bonic que és tot! Que bé que li queda!» Ningú no volia permetre que els altres s'adonessin que ell no veia res, perquè ningú volia ser pres per inepte, perquè ningú volia ser considerat un estúpid. Cap vestit del monarca havia tingut mai tant d'èxit com aquell. De sobte, d'entre la multitud de gent, es va sentir la veu d'un nen. I era una veu que va cridar: «Però si no porta res! Però si l'emperador va despullat!» «Déu meu!», va dir algú, «escolteu la veu de la innocència!» Era el seu pare, que el tenia al costat i li va semblar que el que el seu fill deia era el més sensat. I tothom es va anar repetint a cau d'orella el que el petit havia acabat de dir. «No porta res. Hi ha un nen que diu que no porta res. L'emperador va despullat». I aleshores algú ho va dir en veu alta: «L'emperador va despullat! L'emperador no porta res!» I al final va ser tot el poble sencer el que ho cridava. Allò va inquietar molt l'emperador, perquè es temia que el poble tenia raó. Però va pensar: «Ara haig d'aguantar fins al final!» I va seguir amb el posat més altiu que abans. Els ajudants de cambra li van continuar sostenint aquella cua que no havia existit mai. Ara tothom sabia que podia dir en veu alta que no es deixaria enganyar. L'emperador va nu.